Jordi és una persona que té una gran fortalesa interior. Llavors, sempre que ens trobem, la primera cosa sempre és com un somriure molt bèstia, com picar contra el vidre i agafar-nos les mans d'una manera metafòrica. Abans ens fèiem petons fins i tot, però he de dir que el vidre està bastant brut. Ara, a vegades entro en Kleenex i el netejo una mica perquè el nen sempre està doncs, donant-se cops amb aquest vidre i acostant-se el més que pot al seu pare. Els funcionaris de la presó estan com al·lucinats de dir, però ustedes quiénes son, no? Que reciben tantes cartes. I hi ha gent que no sap escriure i ell els ajuda a escriure les instàncies. A vegades gent que també ve de l'estranger em demana a la bossa de roba que posi alguna cosa per ells. He posat moltes vegades buf d'aquests pel coll. Sempre li diuen, qué suerte tienes que tú no tienes ningún remordimiento y puedes dormir tan tranquilo, ¿no? Amb mesures policials i amb mesures penals estem intentant no resoldre, sinó reprimir un fet com estar pujat dalt d'un cotxe de la Guàrdia Civil, que a més a més van demanar permís per pujar, això pugui ser interpretat com un delicte de sedició. Amnistia Internacional, que creuen que evidentment del delicte de sedició que se'ls acusa doncs, no hi ha proves i que evidentment aquesta presó preventiva és totalment desproporcionada. Jo ho he vist com una gincana, que és arribar fins a l'estació de Sants, arribar fins a Atocha. Mi madre y mi hermana, que no las conoce. Muy gusto. Que no hi hagi problemes a la carretera i arribar fins a la presó. Un cop a la presó doncs, passar els tràmits per poder entrar, que les esperes també es fan molt, molt llargues. És un dels nostres aliats en tota aquesta gincana per fer possible d'arribar a la presó. És més contactista. Sempre li dic que al final acaba fent de babysitter i de quatre coses més. Las personas, unas querían de que Cataluña sea libre, pero yo creo que con eso no creo que sea un delito de nada. No, clar, ell sempre està content de veure gent nova, gent que fa molt de temps que no veu. Haver de sortir es fa difícil, no?, deixar-lo aquí dins. Aquí és una mica la metàfora, no?, d'aquesta injustícia, vull dir, fins i tot aquesta gran distància. 10 mesos i 24.000 quilòmetres.